Mira per la finestra. Avui és un dia perfecte. Un dia perfecte per sortir de casa, voltar i badar davant els aparadors. Per xerrar amb aquell comerciant que sempre recorda del teu nom. Per creuar-se les mirades i sentir-nos guapes i guapos. Així que surt al carrer i fes via. Passeja, entra, demana i, si vols, comproves. El comerç t'espera. I avui és el millor dia per deixar-te veure. Generalitat de Catalunya. Sempre endavant.